Doncs, dit i fet, per acabar aquest matí tan intens i en el que hem tingut amics i amigues aquí de l'escenari, portant bona cuina i territori, un altre ambaixador, que a més hem d'agrair molt especialment amb en Jordi Vilà, que no només faci d'ambaixador i faci aquesta sessió, sinó que ens hagi ajudat a coordinar el sopar que farem avui amb gent convidada, ja ho saps, d'aquí de fora. I perquè hem pensat que, a part de la proximitat, també el que dona una mica de visió és tot el que passa al plat. Veig aquí coses molt interessants, sí. Coses de temporada, ara tu desvetllaràs. Jordi Vilà, de Can Japet de Set Cases, amb el Saúc, Saúc Navarro. Hola, no hem d'oblidar mai els assistents, com els de sala, i la gent de sala, i els que venen a darrere, que és tot aquest jovent d'aquí. La carn, aquí hem parlat ara de l'ovella, ripollesa. Parlarem d'altres productes d'aquests productors, però teniu una cosa que és el que avui també posarem en valor, no? Exacte. Tenim el poltre. Els darrers anys s'ha fet una molt bona campanya del poltre d'aquí de la Vall de Camprodon. Els ramaders hi han apostat, els restaurants hi han apostat, i crec que hem enaltit un producte que potser no estava massa a les nostres cuines, però que a mica l'hi anem introduint, i és d'agrair que la gent que vingui aquí dalt poder-li oferir productes d'aquesta qualitat i de proximitat. És curiós que, encara que potser no era del Ripollès, va haver-hi el seu moment del poltre com a carn vitamínica, aportadora de proteïna, no greixosa, sense colesterol, no? M'atreveixo a dir, i carn recomanada pel creixement. I tant, recordo perquè tenim una edat, però que és curiós com va quedar relegada i s'ha recuperat, però també gràcies a uns productors i criadors d'aquí a la vall. Exacte, és l'important, que el productor hi aposti, que el productor mimi el producte, que el productor el tracti. Potser la mala premsa va ser de quan hi havia cavall, que és un altre producte. No era destinat a això, aquest sí, està criat i destinat a això. I per tant, assegura un producte excel·lent. Què ens has preparat? Doncs començarem amb aquest, amb el poltre. Nosaltres l'hem preparat en forma tartar. I atenció, un segon, per tots els que sou aquí, el Saúc està tallant el tartar a ganivet. Exacte. Si algú no el talla a ganivet, primer, no és tartar. Segon, es pot anar per darrere a apunyalar en el cuiner o de la sala. Tartar en ganivet. I tant, important. És que si no és tartar, és una putineria feta amb una màquina. I això, mireu l'art, perquè s'ha de reconèixer, tant si el feu a cuina com a sala, que el tartar es fa en ganivet. Exacte, i ens agrada no tallar el molt petit, perquè es noti aquesta mossegada, que es noti ben bé la textura del producte. I després tenim, així per anunciar... Això, nosaltres muntem un plat que és una espècie de... Me n'han fet dir hot dog, aquesta de comunicació de casa. Jo em volia dir un cold dog perquè serà fresc. Però bé, el presentem amb aquest brioix i l'acompanyarem. Hem tingut sort, com pujava... Això ho he vist, ensenyem-los a càmera. Hi havia... M'he parat aquí abans d'arribar. Són les primeres que veig aquest any, Les primeres, és que són petites, estan començant. Hi havia uns isards que quasi bé me'n deixen sense. N'hem vist isards, també. Però, per sort, els hi he passat a davant. Això són xicoies. Com en digueu aquí, xicoies? Xicoines. Xicoies. Xicoines. Nosaltres diem xicoines. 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 Cada terra, xicoies de més cap a part d'Andorra. Sí, no, Cerdanya, sí, depèn. Xicoines. I l'acompanyarem amb xicoina per fugir una mica de la rúcula o d'aquestes enciams. Que és més pròpia d'aquí. I és més pròpia i més de temporada. Té aquest punt margantó, cruixent, fantàstic. Això ho heu de tenir sempre present. Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem, ens hi posem. Nosaltres el fem molt senzill, el tartar, en Saúc ja ens ho ha picat això perfecte. I l'amanim amb una sèrie de verdures, hi posem la ceba picada, hi posarem uns encurtits, unes tàperes, un cogombre encurtit, una miqueta de porradell també, que li aportarà una mica més de frescor. Integrem tot. I ja el passarem a amanir amb aquesta salsa de carn, per tots coneguda. De fet, veig que els ingredients són els típics tradicionals d'un tartar. Són els típics d'un tartar, però nosaltres no incorporem, a vegades s'incorpora anxova, no l'hi posem posar, i tampoc incorporarem ou. L'hi posarem més tard, ja ho veurem. Picant el gust, tenim unes gotetes. Les salses, l'amaniment. L'amaniment. Els que coneixeu el protocol, en aquestes alçades,
es deixa tastar a vegades una mica, no? El client, exacte. Si el vol més pujat de sal, de pebre o picant. Això, llavors ja l'amanim amb el pebre que correspon. El poltre admet molt de pebre. No? Mm. És un producte, és una carn més aviat dolça, sí. I pebre i sal pues, n'admet bastant. I s'hi ha de posar per d'això. Finalment, un bon oli, com és el que tenim aquí. Oli de la Terra Alta, com diu la nostra amiga, com més oli més bo. L'oli, continuarem l'emulsió amb l'oli. I acabarem amb una mica de vinagre d'arròs, vinagre suau, perquè tampoc no volem que ens malmeti molt aquest gust de la carn. Oh, precisament, la carn de polta té un gust propi, que exacte. Qualsevol, com deies tu, posar anxoves o massa tàpera, qualsevol cosa massa... Podríem anar mascarant, podríem anar mascarant aquest gust. Val, doncs ja, arribat d'això, ho passarem a emplatar. Haurem de parlar amb els de comunicació, que això del hot dog no fa gaire del Ripollès. No fa gaire del Ripollès. Haurem de buscar-li un nom alternatiu més propi. Si no, quan siguem l'any aquest de la regió mundial de la gastronomia, no pot ser que vingui algú de fora i trobi un hot dog a la Ripollès. Exacte. Aviam si entre tots pensem un nom propi. Que, clar, gos calent tampoc no queda gaire bé. Ja ho has dit. Val, doncs l'emplatem. Tindrem les xicoines, també molt fàcil, les amanirem amb oli. Una mica de sal. Home, el que sí que pot ser interessant és el tipus de pa, el brioix. És dolç o és pa, o és neutre? No, és neutre. És un pa neutre. No, busquem... Ni per la textura ni per l'aspecte, eh? No, és un pa neutre. No hi ha un dolcet ni res. No, aquí no hi és. Sí que nosaltres, quan el servim, el torrem una miqueta. Ah, molt bé. Per anar més lleuger, el torrem una miqueta perquè quedi una mica més cruixentet, que és la part de fora. I podem emplatar les xicoies. Xicoines. Suposo que els de l'aula el treballeu, no?, la carn de poltre. L'esteu treballant o no? Els estudiants. No la feu servir o sí? Us la porten? No gaire? Haurem de posar-la en les matèries de l'estudi. Val. Vinga. I ja que hem dit que l'ou no n'hi posàvem, però sí que l'incorporem, sí. Ja que és un hot dog, doncs, a tall de mostassa. Això és un rovell d'ou, rovell d'ous ecològics d'aquí de Cala Xica, i agafem el rovell, l'envasem al buit i el coem a 70 graus uns 18 minuts. I ens queda aquesta textura com si fos una salsa. Ah, no, molt bé, sí, sí. Imitant una mica la mostassa. Imitant una mica la mostassa del... Doncs molt bé, si vols el posem allà. Ja el moltíssimes... un aplaudiment, no?, per aquest entrepà de poltre, tartar de poltre. No. No m'atreveixo a dir hot dog ni cold. Jo crec que li podem trobar de cares a la promoció del territori. Molt bé, gran idea i, evidentment, si mira el discurs que deia el senyor Patrick Torrent, no?, de que entri pels ulls, quina bona manera de fer entrar la carn de poltre. Original, atractiva, amb un format jove, s'ha dit tot. És un format modern, jove, i que entra pels ulls. Molt interessant. Molt bé. Seguim. Seguirem amb el següent plat. Si el poltre és un dels estandards, o un dels productes vanguarda de la nostra territori, l'altre, com no, són les trumfes. Les trumfes de la vall de Camprodon. És una varietat de trumfa canavec, és la que criguen aquí en alçada. Per qualitat, creix en alçada, creix molt lentament, es concentra molt els sabors i notem realment el gust de trumfa o de patata. I que aguanta bé, i que aguanta molt bé la cocció. Nosaltres el que fem és la coem amb pela, per encara doncs, que aguanti més aquest sabor, i un cop la tenim cuita, la buidem i amb la carn, amb la polpa d'això, farem una escuma, que serà per acabar el plat. Un cop la tenim buidada, sí que ens agrada fregir-la per donar-li un toc una mica més cruixent, que no sigui molt tou, i ja la tindríem. Llavors la farcim, aquesta trumfa, en aquest cas,
la farcirem amb aquesta botifarra de perol, la botifarra de perol de Cal Carnisser de Vilallonga. Que bo, que bo. La botifarra de perol, en sóc un fanàtic, eh? Ja té una cocció, la carn de perol del porc penso que és un dels grans descobriments d'aquesta cuina tradicional catalana, em sembla, tu, tant amb el punt de greix com amb el sabor, la carn de perol en si ja és fantàstica. Bueno, és un d'aquests productes doncs, que agrada incorporar molt gustosa, a la cuina, que és molt gustosa. Nosaltres li donem aquest toc de paella per donar-li aquest toc més cruixentet, treure una mica també aquests greixos que no ens vagin tant en el plat. I el presentem així i ho acabem doncs, també amb un ou escalfat, també aquests ous ecològics que ens proporcionen els de Cala Xica. Per tant, on fem l'ou escalfat, que sigui un ou molt fresc, com és el cas. I per acabar el plat, doncs ja incorporem l'escuma. Ara, això, qüestió del directe. Voilà. Comporem l'escuma. I s'està acabant ja la temporada de tòfona, però ja que encara n'hi ha mica... Aquesta ratlladeta final ho anima tot, eh? Doncs ja per, ho anima tot. Per acabar d'animar i arrodonir el plat. La nostra trumfa, farcida amb botifarra de perol i ho ha escalfat. Trumfa amb ou, amb botifarra de perol i tòfona, que això no ho havies dit, no ho havies explicat, però aquest secret tan ben guardat també és el que ajuda això a arrodonir una mica el plat tan... Esclar, jo penso, quan això arriba a taula, amb una mica de temperatura, la tòfona acabada de posar, i puja, des d'aquí se sent, eh? Quan és bona i autèntica, brutal, fantàstic. Exacte. Un aplaudiment per aquesta trumfa. Que és que el mèrit, i ho sabeu tots, és que servir una trumfa, patata, massana, com diuen... Una trumfa, carn de perol, un ou del territori... Però és això. És això, el que tenim aquí a l'abast. És això, intentar buscar aquests productes d'aquí, propers, senzills, combinar-los. Això dona vida als de Cala Xica, dona vida en el que mata el porc i dona vida al tofonaire, també. El tofonaire també li dona, amb aquest li dona força. Molt bé, aquest és el relat, aquest és el relat i aquesta és la història. Molt bé. Val, doncs seguim ja per acabar, no sé com anem de temps, anem bé. Bé, vas bé. Anem perfecte. Vas bé i no pateixis... Com que després hi ha el dinar, no marxaran. No marxaran? Això? Va. No pateixis. Pensava que no marxaven perquè estava jo. No, no, és també... És pel dinar. Ja, tu crees expectació, atenció... Vale. I estan pendents del que passa, però no marxaran. No marxaran, segur. Vale, doncs continuem amb una cua de vaca vella. Ja sabem que molts en diem bou, però bous aquí almenys no sàpiga no n'hi ha. I és una cuga de vaca vella del Ripollès, una vaca ecològica, que ens la proporcionen. I el que hem fet doncs, és la coem de la manera tradicional, però sencera, no la tallem. La coem sencera, enfarinada, l'enrossim, fem la seva bresa, un bon vi de l'Empordà, per deixar-la cuinar en aquest vi. I quan la tenim cuita, doncs li traiem l'os. I què hem fet? Com que li hem tret l'os, li hem volgut donar una part de l'os. Doncs li hem posat un moll de l'os. Al mig la farcim una mica moll de l'os, que el moll de l'os el deixem tota la nit amb aigua perquè de sang ni bé, i el coem al vapor uns 10 minuts. 10 minuts n'hi ha prou. No, potser no es veu gaire, però el farcim amb el moll de l'os. Sí, espera, que ho ensenyem a la càmera. Aviam, és el que deies tu ara. Siguem una mica patriotes, la vaca vella. El bou està molt bé, però si no hi ha bous no ens enganyem, ni cal que vingui d'altres països, que a vegades el bou perquè arribi aquí, ja que parlem del tema climàtic, és un desfase, no? Exacte. La vaca vella jo crec que encara que el nom a vegades soni això, és gustosa, ha estat aquí pasturant aquí. I és un gran producte. Exacte, és un gran producte i, bueno, i d'identitat i de territori també. Exacte. Llavors què fem? La salsa la colem, la posem a reduir i un cop tenim els rulos de cua fets, els deixem refredar, els porcionem i els acabarem en la mateixa salsa que hem fet, en aquesta salsa de vi. Val? A més, si incorpores el moll de l'os, això ha de ser... Bueno, una mica per donar-li això, el protagonisme a l'os, ja que li han tret, doncs intentar buscar aquest protagonisme de l'os i donar-li aquesta melositat que li aportarà aquest moll de l'os. Sí, això
no marques ni res, eh? Quan s'ha fet el rul, allò val. No fem això, ho posem directe en el forn. Per altra banda, també l'acompanyarem amb un altre producte de territori, formatge, en aquest cas un formatge del Mas Lladrer, de les Lloses. En fem una crema de formatge que ens acompanyarà molt bé amb la carn. El formatge ja el tenim reduït amb la nata. Fem gairebé una proporció d'una part de formatge per mitja de nata. Volem que creï una crema de formatge espesseta. Aquest formatge és també de producció de cadelles del Ripollès, eh? Exacte, és de les Lloses. Del Mas del Lladrer. Ah, sí, perdó, les Lloses. Mas del Lladrer de les Lloses, sí, sí. Bueno, una mica intentar aportar tot això, tots aquests productes d'aquí. El formatge serà la base del plat. A la cua estaria més estona. Quina bona olor. Estaria una miqueta més. A aquesta hora ja us ho dic que és un patir. És molt agraïda aquesta feina, però ara és un patir perquè l'olor que desprèn aquesta reducció... Veig que el segur que està molt seriós i molt amatent i atent, però bueno, tu ja hi estàs acostumat, no, segur? Segur que hi està acostumat, eh? Bueno, el deixaríem més estona, però per no allargar-nos... Sí, tranquil. Entenem que aquí el que fem és perquè la gent, com si li deia, tingui una visió del que s'està preparant i com està fet, i dels productes, sobretot. L'acabaríem en el plat. I salsegem també amb una mica d'aquest suc. I per acabar, un plat clàssic, una guarnició clàssica. Fet unes trumfes, o diguem patates duquesa, en direm trumfes duquesa, perquè la fem amb la trumfa d'aquí, evidentment. I podem acabar... Això que és el puré, així és per explicar una mica, perquè veig que està com enrossit de sobre. Exacte, això no deixa de ser la patata també bullida en pell, cuita. Amb aquesta patata en fem un puré, l'enriquim amb una mica de mantega, una mica de rovell, i també hi posem una mica d'aquest mateix formatge del Mas del Lladrer. Carai, només el tros de patata ja. Triturada amb forquilla? Amb forquilla. De veritat? Amb forquilla. No fotis. Que bo. A mi m'agraden els purés, no m'agraden aquests purés líquids, aquests purés que se te'n van a plats. M'agrada que quan mossegues trobis la patata i això, i una mica abast, que sí que ens agrada que es noti així. Fantàstic. I acabem el plat, doncs. Un altre aplaudiment per aquest plat tan emblemàtic, tan de territori. Sobretot, el tartar tallat en ganivet, no fotem, i el puré, si teniu ganes, que suposo que en segur que n'ha fet més d'un, el puré en forquilla, a part de fer bandera, tant si sou dels Ripollès com si no, els alumnes i els que venen al darrere, de fer bandera del producte, que és el que ens honora i el que la gent de fora aprecia de veritat. I a més, el Jordi Vila, en el seu restaurant, com a referent també, és el que tu em fas bandera i suposo que la gent que ve és el que busca. Exacte, nosaltres pensem això, ja que treballem en producte, que sigui de proximitat, que sigui de territori, sempre buscant la qualitat i la millor proximitat. En definitiva, creiem que el client ho agraeix i venen aquí a trobar alguna cosa diferent. Si al final els hi donem el que poden trobar arreu, no serà sentit. A part que s'està lluitant des de fa bastants anys amb el que diríem que no hi hagi una temporada només de neu, amb aquesta desestacionalització, i molta gent pot venir fins aquí a la Vall de Camprodon, a casa vostra, encara que no hi hagi neu i encara que no hi hagi bolets. Perquè la gastronomia, penso que des de fa uns anys, és evidentment no només un valor afegit, sinó un atractiu molt important. Ho heu notat vosaltres, no? I tant, i tant. Sí, sí, ho hem notat i per això hi treballem, per donar-li valor a aquesta gastronomia local, aquesta gastronomia de proximitat, i que la gent vingui ja només a esquiar, que està molt bé, ja només a passejar-se, que està molt bé, però que també vingui a menjar i a disfrutar dels productes que tenim. Moltíssimes ganes, un aplaudiment pel Jordi Vilà.